Són quarts de 8 del matí. Ens trobem a l'exterior de l'Institut Serrallarga de Blanes, un dels 3 centres on avui diumenge es podia participar en aquesta jornada del 9 de novembre. A diferència de les eleccions ordinàries, el procés participatiu d'avui només comptava amb 3 llocs on poder anar a dipositar el vot, coincidint amb els 3 instituts que hi ha a Blanes, entre els quals s'han repartit les 32 meses que hi havia en total. Així, a l'Institut Serrallarga hi havia 11 meses, al Segulla 10 meses i al Serrallarga altres 11 meses. Des de primera hora del matí, els darrers preparatius per tenir-ho tot enllestit. De cara a les 9, s'han viscut com una festa on tothom, en petita o major mesura, s'afanyava a portar el seu petit granet de sorra perquè tot estigués a punt. L'expectació ha anat increixendo conforme s'acostaven les 9 del matí, quan la cua que veuen a les imatges davant l'Institut Serrallarga s'ha repetit igualment davant els altres 2 centres. Pocs minuts després de les 9 del matí, tot funcionava amb total i absoluta normalitat, sense que s'hagi registrat cap incident a l'hora de posar en marxa els 3 centres. Així ens ho confirmava des de l'Institut Serrallarga la seva coordinadora de local, Mercè Toruella. Cap incidència, hem obert amb tota normalitat, hi havia gent esperant, pensàvem que potser n'hi hauria més, però no, Déu-n'hi-do, ja s'han anat posant ara cadascun a la mesa que li corresponia i cap incidència. Res, ja ho teníem tot previst, tot estava ja muntat i per tant, de moment tot tranquil i esperem que sigui tota la jornada tranquil·la. Fins i tot vam fer alguna previsió així, de fer un tractament en el que eren els banys perquè no pogués haver-hi cap bretolada i bé, doncs no n'hi ha hagut cap de totes maneres. Entre presidents de taules, vocals i fins i tot els coordinadors del que són dels equipaments, al voltant d'unes 60 persones, més els suplents. Per tant, amb suplents i tot voldria ser que ja estan preparades 100 persones per poder estar tot el dia, durant tota la jornada aquí treballant i ajudant perquè això funcioni. No, de por no en tinc gens ni mica i a més, suposadament, no, soc una voluntària, vull dir que soc voluntària del procés. On també s'han registrat llargues cues als 3 centres ha estat el seu exterior, on hi havia la recollida de signatures pel document de denúncia de l'estat espanyol pels continus impediments al dret de decidir dels catalans. D'aquesta manera, la mecànica en molts casos ha estat que els ciutadans i ciutadanes, després que ja han votat, s'han afegit a les cues que hi havia a l'exterior per signar el document que es farà arribar directament a les Nacions Unides, al Parlament Europeu, la Comissió Europea i la OSCE, és a dir, l'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa. A l'Institut Sa Palomera, la coordinadora del local, Neus Matamala, també ens confirmava a mig matí que la normalitat era la tònica general de la jornada. Molt bé, no hi ha hagut cap problema, està venint molta gent i tot normal, com un dia de votació qualsevol. No hem tingut cap pressió, fem de voluntaris igual que els altres i no tenim res especial. El que s'ha dit no és veritat. Conforme el dia s'anava aixecant i les hores anaven passant, l'animació i l'anar i venir de gent també s'ha anat multiplicant als 3 centres de votació. Així ha estat també a l'Institut Segulla, que en les jornades electorals convencionals també registra habitualment un ambient força mogut. A quarts d'1 de la tarda, des d'aquest centre de votació, el seu coordinador del local, Joan Queldre, també s'afegia a la crònica de normalitat absoluta que es respirava als altres 2 centres de votació. Bé, molta participació, molta tranquil·litat, molt civisme i en cap moment cap incident ni cap cosa a lamentar. La gent ve amb família i gairebé és un dia festiu de venir a votar tots plegats. Bé, els que estem aquí voluntaris tots estem per decisió personal. Jo no he parlat amb tots els altres, però tots els que estem aquí som voluntaris per decisió personal.
Un altre lloc de Blanes que també ha treballat des de primera hora del matí relacionat amb la consulta del 9N a banda dels 3 instituts ha estat el casal La Cooperativa del carrer Muralla. Aquí hi ha hagut un centre d'atenció on, entre d'altres qüestions, s'informava a tothom sobre quin era el lloc de votació on havien d'anar. També s'han resolt qüestions logístiques o fins i tot de transport, ja que hi havia gent gran que al creure que el lloc de votació era a prop de casa no havien pensat en aquesta contingència. Aquests darrers casos s'han resolt majoritàriament amb un voluntari o voluntària que els ha acompanyat fins on tocava. Quan gairebé era la 1 del migdia, el balanç provisional que ha fet de la jornada l'Assemblea Nacional Catalana de la Territorial Gironina i de Blanes ha estat plenament positiu. Així ho ha confirmat Quim Llorenç, membre del Secretariat Nacional de l'ANC. La jornada està anant molt bé. Aquest matí a primera hora hi havia cues just abans d'obrir. Hi ha hagut una estoneta que s'ha tranquil·litzat, es veu que la gent estava esmorzant, alguns s'ha aixecat més tard, i ara, com podeu veure, les cues són increïbles. Estem a la Segulla, a la Palomera, fa un moment que vinc d'allà, hi havia cues que sortien al carrer per fer les signatures, la gent que ja havia votat, l'afluència és constant i aquest ritme esperem que tinguem un nivell de participació molt elevat. Per facilitar l'accés als 3 locals de votació a tots els ciutadans i ciutadanes que en les jornades electorals no han de desplaçar-se lluny de casa seva, han tingut a la seva disposició 3 línies de microbusos. El servei discrecional estava identificat en color verd per anar a l'Institut Serra Llarga, en color groc per anar a l'Institut Segulla i en color vermell per l'Institut Sa Palomera. A bordo de cada microbús hi havia voluntaris que ajudaven els usuaris a adreçar-los al lloc adequat, així com per donar-los les indicacions que fes falta. Aquí a Blanes normalment tenim un 21 centres per poder votar, col·legis electorals. En aquest moment cap d'ells, a excepció del que estem ara, Segulla, que coincideix amb les europees. Només tenim 3 instituts, el Segulla, el Sa Palomera i el Serra Llarga, i evidentment per molta gent això els sembla molt estrany. Què hem fet? Muntar un recorregut d'autobús privat propi nostre, uns microbusos, amb voluntaris que acompanyen a la gent, que estan a les paradetes, que indiquem específicament el recorregut on té que anar a qualsevol moment hi podem dir on té que anar. A les 2 de la tarda s'han donat les primeres xifres de participació, havent-se registrat un total de 4.885 vots. El major volum s'ha registrat a l'Institut Sa Palomera, amb 2.150 vots, seguit pels 1.500 de l'Institut Serra Llarga i els 1.235 vots de l'Institut Segulla. La consulta seguirà en marxa fins les 8 del vespre.